Els treballs per començar l'ampliació del dipòsit controlat de residus de Puigpelter amb un tercer vas ja han començat. De moment s'està preparant el terreny perquè puguin entrar les màquines a fer l'obra. Recordem que aquests treballs es fan amb un conveni entre el Consell Comarcal del Pla de l'Estany i l'Agència de Residus de Catalunya. Amb aquest acord, l'Agència de Residus aporta els 2,5 milions d'euros necessaris per dur a terme aquesta ampliació. Aquest tercer vas ja es va preveure en el projecte que es va aprovar l'any 1997 quan es va començar la construcció del primer dipòsit. Actualment està en ús el segon vas i ja està al límit de la seva capacitat. De fet, el mes de setembre de l'any passat, el Consell Comarcal va aprovar prohibir l'entrada de nous industrials de fora de la comarca. Amb aquest tercer vas es preveu que l'ús de l'abocador s'allargui durant uns 8 anys més, tot i que des de l'ens supramunicipal van explicar que estan posant sobre la taula diferents sistemes de recollida que es podrien utilitzar al Pla de l'Estany per allargar aquesta data. Pel que fa a la planta de transferència de residus que es preveu construir, servirà tant per transportar el rebuig a la planta de tractament de fracció resta que es construirà a la Garrotxa, com de les fraccions de recollida selectiva que es destinaran a les plantes de recuperadors.